Bones, sóc el teu profe de Tecno Online i avui continuem fent el carrer en SketchUp. Ja havíem fet la setmana anterior la casa i avui toca fer aquí en el terreny del costat, tot enganxadet, ens tocarà fer la masia. Us ensenyo un parell d'exemples. En aquest cas el disseny és més lliure, sí? No hem de fer un disseny prefet com el que vam fer la setmana passada amb la casa. Ja hem après com funciona l'eina, per tant, avui sí que podem tenir més creativitat. Podem fer un model com aquest. El que és molt important aquí és que ens influenciem. Primer jo que us aconsello moltíssim és que entrem a Google, posem Masia Catalana i anem a mirar quines imatges hi ha. I comencem a mirar quins són els elements comuns en les masies catalanes. I veurem si veiem aquest model o aquest, coses molt comunes que tenim, primer de tot, estan fetes de pedra vista, com ja podeu veure. Altre element comú serien aquestes teulades que se'n diuen a dos aigües, teulades a dos aigües, sí, que a més té aquest sortint per aquí davant. I un altre element molt comú són les arcades. Tenim moltes arcades en les masies catalanes, tant aquest model com aquí també podem veure que hi ha arcades. Si busquem, la gran majoria de masies tenen aquestes arcades en algun lloc, sí? Quines altres coses són comunes en les masies? Que hi ha molta vegetació, per tant haurem d'aprendre a fer aquestes línies que ja no són rectes. Aquí tenim una altra arcada, vegetació amb línies que ja no són rectes, sí? En aquest cas també havíem arcades, aquí sí que hem fet línies rectes, però igualment tenim sempre la vegetació que no té una distribució uniforme, com que dir-ne. Per tant, en les nostres cases haurà d'haver-hi això, haurà d'haver-hi arcs, sí? Haurà-hi vegetació amb aquestes línies discontínues, com podem veure en aquesta casa o en aquesta. També veiem que aquí hi hem fet arcs, hem fet línies discontínues de vegetació, hem fet també que a les entrades de les cases la vegetació fa línies discontínues. Mirem dibuixos d'altres anys, models d'altres anys, també veiem com hi ha arcades, vegetacions amb línies discontínues, sí? En aquest cas ja podem començar a fer-hi més elements, com xemeneies, fonts. En aquest cas també podem treballar la part darrere de la casa. En aquest cas hem fet una piscina, pista de pàdel, una font. Aquest és un treball molt bo, on ha treballat molt bé la tècnica de les arcades. Després mirarem com es fa. Fins i tot he fet aquestes portes amb vidrieres, espectacular. Més models amb el mateix que l'anterior, un altre punt de vista. Aquí fins i tot he fet un rellotge de sol, amb una taula, amb cadires. Aquest està molt avançat, línies discontínues, pedra vista, models molt bons. Han fet la casa per davant i també per darrere, sí? Doncs vinga, un cop hem vist diferents models de masies catalanes, ja ens hem influenciat de què es caracteritza i per tant anem a fer nostra masia catalana. No cal que anem a fer una rèplica d'aquesta o d'aquesta o d'aquesta. Senzillament ens hem influenciat. Si algú va fer una rèplica, endavant de fer-ho, però no és el que es demana. Senzillament hem agafat la influència. Per tant, com començarem? Com sempre, fent el terreny. Anem a la cantonada d'on vam fer la casa i enganxem aquí el terreny de la propera casa. És molt important que estigui enganxat, Com de gran haurà aquest terreny? Recordeu que en el Classroom, a dins del PDF d'aquest treball, hi trobem les mides que ha de tenir, sí? Hem vist que una masia, aquí posa l'àrea de masia, això és l'àrea de la casa de la masia, no el terreny. És de 15 per 15 aproximadament. Evidentment hi ha molts tamanys de masia i això és com un aproximat. Vale? Per tant, el terreny de la casa no pot ser de 20 per 20, això és per una casa. El terreny d'una masia serà bastant més gran. Pot ser molt, molt gran, pot haver-hi camps de conreu, etc. En aquest cas no ens passarem tant i faré una cosa, que més o menys faci 30 per 30 aproximadament. No cal que sigui exacte, més o menys 30 per 30. I començaré a fer la meva masia. Com que faré una casa farem que tingui 2 plantes, recordem que cada planta eren de 3 metres i mig, les masies tiren més cap a 3 metres i mig, per tant faré que tingui uns 7 metres d'alçada més o menys, i com que vull que tingui l'aigua, la teulada a 2 aigües, faré una miqueta més, vale? Ja hem començat a fer la nostra masia, anem a fer el sostre a 2 aigües, recordeu? Farem aquest sostre a 2 aigües, en aquest cas agafaré una línia aquesta que ens serveixi de referència, que així en quedi a igual alçada, i després aquí ja farem que baixi una miqueta
per la paret, sí, i aquí farem que tingui aquest guix. Vaig a borrar les línies que em sobren i això ja puc esfonsar. Ja començo a tenir la meva masia. Bastant ràpid. Vale? Què més podem fer-hi ara que ho tenim així? Podem començar a fer les portes. Anem a fer la teulada, que estic fent les teulades. Doncs continuo fent la teulada. I aquí ja podem extreure la teulada. Sí? I anem a fer el mateix amb aquesta teulada d'aquí. Faig una línia que baixi i cap aquí. I ja tindria feta a l'altra teulada. Perfecte. Només em quedarà també fer aquest lateral. Posem per aquí. Vale. Una teulada, aquest cantó i també de l'altre. Per tant, torno a fer una línia d'aquí fins a l'altra punta i esfonso una miqueta. Ja tindria la teulada sortida, tindria ja el primer element que es demanava, que és la teulada d'aquestes dues aigües, i a més un pèl sortida. Doncs un cop que ja tenim fet a la base de la casa, de la nostra masia, comencem a les textures. Aquí a l'esquerra, el cubell de pintura, hi cliquem i anem a buscar les textures. En aquest cas, que ens interessen? Doncs aquí ladrillo i revestimientos i trobarem aquestes que són com de pedra. Podem trobar aquesta o aquesta, la que ens agradi més. En aquest cas, ho faré amb aquesta. Hem de pintar totes les parets de la casa, important, sí, que no ens quedi cap en blanc, que queda bastant malament. Després hem de buscar les de teulada. Anem a buscar les de teulada, aquí a tejados, i fiquem la típica teula. Pintem totes les superfícies, que sigui de teulada, amb aquesta textura, i per últim ho hem de fer també el jardí. I ja serà tot molt més fàcil començar a partir d'aquí. Doncs anem a fer ja la porta principal de la casa. Si anem en el nostre PDF, veurem que una porta ha de fer 2,10 metres d'alçada. En aquest cas és una masia. Les portes de masies són més altes, un 2,10 metres, i també no fan 80 centímetres d'alta. Seran bastant més grans. Per tant, anem a fer un rectangle a l'entrada de la casa, sí? En aquest cas, si es podem passar una miqueta, i si podem arribar a fer 2,5 metres d'alçada, no és cap brutalitat, vale? I cliquem. Aquesta seria la nostra porta. Volem que tingui forma d'arcada. Com ho farem això? Comencem ja a fer eines més avançades. Anem aquí a baix als 3 puntets, a baix a l'esquerra, i cliquem, i tenim aquí l'arc de 2 punts. L'utilitzem, sí? Marquem els dos extrems de la porta i li donem la forma d'arc que volem. I ja ho tindríem. Ja tindríem el nostre primer arc. Ja podríem esfonsar aquesta porta cap a dintre i pintar-la de fusta. I ja tindríem la nostra primera porta en forma d'arc. Però anem a fer un pèl més complicat. També anem a fer que hi hagi una arcada per sobre. Sí? Doncs vinga, li fem un altre rectangle que taparà això i farà l'arcada com per sobre. Ui, se'ns ha tapat. Recordeu que quan passa això no ens hem d'espantar. Hem fet una superfície, és tan fàcil com fer botó dret a sobre i aquesta superfície la volem ocultar. Igual que aquesta aquí. Fem botó dret i ocultar. No ha passat res. I aquesta línia que s'obre per aquí que ens molesta, doncs fora també. I aquesta tampoc ens interessa, aquesta tampoc. Vinga, doncs. Anem a tornar a fer l'arc de 2 punts. Anem des d'aquest punt fins a aquest punt i fem un arc. Sí? Ja tindríem l'arc fet que ens faria de porta. Molt fàcil. Sí? Que tindríem fet la porta principal. I a partir d'aquí ja podem començar a desenvolupar altres parts. Vinga, doncs, un cop tenim fet la porta d'entrada, anem a fer una balconada. Aquí a sobre fem una bona balconada, mirem l'alçada del balcó, recordem que si l'arbre ha de fer 1 metre, més la part del terra doncs farem que tingui això, 1,30 metre aproximadament. I això ho traiem cap enfora. No tem exageradament que un balcó així no s'aguantaria, ha de ser algo raonat, petitó. D'acord? Ja ho tindríem. I anem a esfonsar aquesta part. Faig un rectangle, compte amb això, faig un rectangle. Veieu com l'he fet? Que ocupa la part interior. I ara puc agafar aquesta part i la puc esfonsar 1 metre, que és l'alçada que tenim la barana aproximadament. L'esfonso aproximadament 1 metre. Sí? Ja tindríem la nostra balconada. Fins aquesta part aquí la podem pintar amb color de rajola o després ja podem fer altres opcions aquí. I evidentment, per sortir aquesta balconada haurà d'haver-hi una porta d'entrada, una porta de sortida del balcó. Per tant, aquí hem de fer la porta. Doncs fem també aquí ben centrat.
una porta ampla, 2 metres 10 d'alçada, ja la tenim, ja podem enfonsar una miqueta, i això ja pintem de color fusta o com vulguem, ja ho fem més endavant. Doncs bé, en aquest cas de la finestra he volgut fer alguna cosa una miqueta més treballadet, he pintat el terra de rajola, i la porta, en lloc de fer-la tota de vidre, he volgut fer-la un pèl més treballada, he fet que és de fusta amb vidre aquí dalt, d'acord? Aquest que és un plus que podeu fer, en què ho pinteu tot de vidre si és suficient. Si voleu fer més treballadet, doncs podeu fer-hi que tingui aquesta part de fusta. Un cop ja tenim fet el nostre balcó, ens quedaria per fer finestres i vegetacions. Doncs vinga, va, anem a fer finestres. Com que vull fer una finestra a cada costat i vull que quedin simètriques, faré com hem fet a vegades, que dibuixem ja un quadrat que ens serveixi de guia, i així les dues finestres estaran a la mateixa alçada. Això aquí no us preocupeu, ja ho borrarem, ja ho hem vist que podem fer-ho. Per tant, faré que una finestra sigui així, i que l'altra més o menys, buscant simetria, doncs la tinguem aquí. Les línies que sobren, diguem aquestes de construcció, les eliminem i no passa res. Sí? Doncs vinga. Fem les dues finestres, les enfonsem una miqueta. I mireu això, aquesta finestra la vull enfonsar com de fondària, igual que aquesta. I així es quedaran les dues igual d'enfonsades. Torno a fer-ho, sí? Aquesta finestra com enfonsada, així a l'atzar, doncs no vull que vagi igual d'enfonsada, igual que aquesta, sí? Vinga, podríem pintar, a veure on estan els vidres, aquí dalt, podem pintar una així, o podem fer alguna cosa una miqueta més elaborat. Podem fer-ho amb el marc de fusta. Per tant, ja tindríem fet el marc de fusta, ja ho hem vist, així seria suficient, però si he de fer un petit plus, pot fer el marc de fusta. I si volem fer una miqueta més, hi podem fer una reixa per davant. Mireu aquest truco. Faig un rectangle que surt d'aquesta cantonada, sí? I va fins a la cantonada contrària també al centre. I ens queda això. En aquest cas sí que volem que quedi tapat, però ho pintarem de color reixa. I així tindràs molts cops veiem com les masies, les finestres de baix les tenen reixades, perquè no en tenen raó. El següent element que ha de tenir la teva masia són les línies irregulars, que abans ho hem dit. Ho trobem aquí, en els 3 puntets. Aneu a buscar el llapis per fer línies irregulars, el tenim aquí, a mano alzada, cliquem i d'aquesta manera farem que si la gent entra per aquí, realment aquest tros de gespa està més desgastat i hi haurà com sorra. Per tant, ja podem agafar des d'aquí i anar dibuixant una línia irregular que ens arribi fins a l'altre extrem, fins on acaba el terreny. Perfecte, ja ho tenim. Fem també des d'aquí i fem aquesta línia irregular fins que ens arriba aquí al final. I ja ho tindríem. Compte, veus en aquest cas, que no ha quedat la línia tancada, he d'arribar a tancar fins al final, Ara sí, així quan pinti, per exemple, de color pedra o de colors que sort més fineta, es pintarà. Imagina que aquest últim traç d'aquí no l'hagués fet. Per tant, faig Ctrl Z i tiro enrere, i deixo aquest traç sense tancar. Si vull pintar això de color sorra, se'm pinta tot de color sorra. Per tant, no m'interessa gens. És molt important, si vull pintar això de color sorra, se'm pinta tot, perquè no he tancat aquest traç d'aquí. Per tant, és molt important aquesta part final tancar-la. Hem de tancar això final. Ara sí. Per tant, ara puc tornar a pintar això de color gespa i aquest tros aquí enmig, aquest color pedra aquest mateix. Ja ho tindríem. Ja hem fet el tall irregular. També hem de fer vegetació. En aquest cas farem aquí unes jardineres i és una tècnica molt semblant a la que hem fet abans per fer el balcó. Doncs faré unes jardineres. Això ho trauré cap a fora. Sí? I llavors aquí ja podré fer d'on sortirà l'herba. Això ho podré esfonsar. Això ho puc esfonsar. I aquí ja faré l'herba que surti cap a dalt. Faig un rectangle. El pinto de color vegetació.
i això és la nostra vegetació que hem de retallar. Realment la vegetació mai és amb aquest color verd, té una forma irregular. I tornem a utilitzar aquesta eina de mà alçada. Doncs agafem d'aquí un extrem i anem donant aquesta forma irregular que poden tenir les plantes fins a arribar a l'altra punta. Important. I ara ja podem agafar tot això i esfonsar-ho. Si ens queden línies, les borrem. Ja tindríem la nostra vegetació irregular. Si vols acabar d'aterrissar-ho, doncs pintem aquesta part de sorra aquí dintre i ja ho tindríem. Per tant, aquest seria el mínim que se us demanarà. Que tingui arcades, una o vàries, ara en faré més tot seguit, que tingui un balcó i que tingui línies irregulars, a part de que tingui una forma típica de masia catalana. A partir d'aquí, endavant la vostra imaginació, feu el que vulgueu. Jo ara continuaré treballant i per tant anireu veient coses que es poden anar fent. Doncs ara vaig a fer coses extres que podeu fer, coses que aniré bé que miréssiu masies per influenciar-vos i vaig a començar a deixar volar la meva imaginació. I fins aquí la tasca de la masia. Deixeu volar la imaginació, feu una masia ben bonica, gaudiu molt i ens veiem la setmana que ve.